A les franqueses ja han donat el tret de sortida oficial a la celebració del Nadal. Ho han fet aquest dissabte al matí amb la inauguració de la 19a Fira de Nadal i la 10a Fira d'Entitats. Aquesta és la 19a Fira de Nadal, plena d'artesans, la carpa dels animals, la carpa de les activitats, però també és la 10a Fira d'Entitats del municipi. Les Franqueses és un poble amb més de 100 entitats, és un poble ple de vida, i aquesta carpa així ho demostra. Més de 50 entitats aquí donant-se a conèixer el que fan i per sobre de tot fent poble. Entitats culturals, esportives, solidàries i d'oci estan presents en aquesta fira que han deixat imatges tan curioses com la d'aquest Pare Noel. Però sota el paraigües de la Fira de Nadal s'organitzen nombroses activitats i hi ha qui les aprofita al màxim. Doncs hem fet un taller en una de les parts que hi ha dels artesans. Després, què més hem fet? Hem menjat cupcakes, també, i galetes de jengibre de Nadal. Hem cagat el tió, ara estem tastant la sopa i a les 12 ens anem a fer zumba. L'oportunitat de cagar el tió abans d'hora és més que atractiva pels nens i nenes, que no dubten en fer cua. Hem anat a buscar rampoines del mercat per donar-li al tió que mengi força, perquè hi ha molts nens aquí que volen fer cagar el tió i han de pujar, picar-li amb un cop de bastó i a veure si caga alguna coseta. Pues nosaltres som d'aquí dels franqueses i hem vingut a veure la fira i a fer cagar el tió, no, Albert? Hem vingut a fer cagar el tió. I què anirem a veure ara? Què anirem a veure? Los animalons. Los animalons, sí, sí. I és que a la carpa dels animals, els més menuts tenen l'oportunitat per primera vegada d'acostar-se als animals de granja.